El Pantà de la Baells es tornarà a omplir el cap de setmana amb el festival que proposa activitats de tot tipus per gaudir de l'entorn i reivindicar al mateix temps un nou pla director que permeti treure el màxim rendiment a la instal·lació en aspectes relacionats amb el turisme. La cultura, les activitats esportives de divulgació i les artístiques estaran presents a la Baells durant els dos dies de festival. Avui s'ha iniciat amb el concurs de pintura ràpida, demà triatló infantil, passejades i propostes per la canalla, xerrada amb Martí Boada i Mònica Usar, tas de productes locals i a les 10 de la nit, castell de focs i música amb Maria Coma i Magnòlia. Diumenge, concurs de pesca a la Font Gran de Cercs, travessa popular de natació, passejades, exhibicions, arrosada popular, activitats per la canalla i fi de festa amb habaneres amb el grup Rems. Guardiola de Berguedà presenta aquesta nit una nova edició de les Nits Musicals. Avui actuarà al monestir de Sant Llorenç l'Orfeo Manresà, dirigit per Lluís Arguijo. És la primera vegada que la formació actua a les Nits Musicals, que porten ja 47 edicions i estan organitzades per l'Ajuntament de Guardiola de Berguedà. L'actuació d'avui s'inicia a les 10 de la nit i el divendres dia 3 d'agost les propostes continuaran amb l'Associació Òpera i Cultura per acabar amb el divendres 10 d'agost amb el berguedà Xavier Guitó.